Bé, bona tarda a tots. Avui fem un col·loqui, una tertúlia, perquè bé, no m'allargaré en explicar-vos una mica quina és la realitat audiovisual que tenim ara mateix en el nostre país, però som molts els que, sense formar part d'aquells que treballaven, d'aquells que estaven dins de Ràdio Televisió Valenciana, doncs vam veure com una televisió que havia estat maltractada durant molt de temps a sobre va ser assassinada i ens vam quedar sense cap mitjà de comunicació en la nostra llengua. Molts van veure amb esperança doncs, la nova intenció de que n'hi haguera una televisió en català al País Valencià, pública i de qualitat. I sabeu que se va aprovar la llei ara fa molt poc i n'hi ha opinions per a tots els gustos del que s'ha fet, però crec que és un debat que ha d'estar viu en la societat valenciana i que potser és una oportunitat que en el seu moment no vam tindre quan van començar a desballestar allò que havia sigut Canal 9, Ràdio 9, allò que havia sigut la RTVB, però crec que ara és una oportunitat de que la població doncs, siguem conscients del que s'està construint, de quina manera s'està construint i si compartim o no compartim la manera com s'està fent o els interessos o els mitjans amb els que s'està fent. Avui, per a parlar d'aquest tema, tenim amb nosaltres la Reis Juan, que és extreballadora de Ràdio 9 i és la presidenta de Mil de Nou. Tenim a la Teresa Violeta, que va veure nàixer la delegació de Ràdio 9 en Castelló. Ja veurem si tornarem a tindre delegacions territorials o no, que crec que és un altre tema que està una mica que balla sobre la taula. I tenim el Sergi Capello, redactor de Canal 9 i president del col·lectiu de professionals del doblatge, que bé, quan digui algunes paraules crec que tots ens vindran diverses imatges al cap dels últims anys. Res més, jo crec que ells explicaran una mica com veuen la realitat del moment de la construcció d'esta televisió, que des del meu punt de vista crec que hauria de ser una televisió nacional dels valencians i que respectara doncs, tots els drets laborals, que respectara la nostra llengua, la pluralitat i fugira de sectarismes. I en acabar sí que vos demano que participeu, que feu preguntes, que obrim una mica potser un debat amb tots nosaltres perquè, com dic, els punts de vista sobre el tema són molt amplis, són molt rics i m'agradaria que ens n'anarem d'aquí. Potser no havent canviat d'opinió els que hem estat, però sí enriquits de les opinions tant dels ponents com de la resta del públic. I ara, si voleu. Sí. Vos parlaré sobretot de l'important que juguen les delegacions de la radiotelevisió autonòmica tant en Castelló i Alacant i de la comarcalització de la radiotelevisió pública valenciana. Mireu, en l'any 1989 Radiotelevisió Valenciana va començar a emetre en octubre simultàniament ràdio i televisió i també simultàniament en les delegacions d'Alacant i Castelló. Es va fer, ho recordeu tots, jo tinc ací a dos companys meus que van treballar en la delegació de Castelló, Josep i Toni, i nosaltres en Castelló, vos pot semblar molt anecdòtic, però vam començar en unes condicions, jo diria precàries, no, hiperprecàries. La delegació de Castelló va començar en un entresol, en el carrer Doctor Clarà, davant de l'Hospital Provincial, un entresol, un local sense parets, completament insonoritzat. Teníem màquines d'escriure en aquella època, màquines Olivetti, érem 8 treballadors, no n'hi havia tècnics de so de ràdio, perquè els tècnics de so de ràdio estaven en València, érem 2 periodistes de ràdio, 3 periodistes, si no recorde mal, de la tele i 2 operadors de càmera. Teníem 2 monitors per a muntar les notícies i les informacions que feien en la tele i una línia microfònica, en aquella època, una línia microfònica que no era ni més ni menys que això, vull dir, per a que vos feu idea, no era una RDCI com se funciona ara, era una línia microfònica i quan jo, perquè vaig ser la primera periodista que va començar a treballar en la Ràdio Televisió Valenciana i no és per tirar-me flors, però me van contratar perquè era l'única que parlava el català en aquella època, era l'única que sabia parlar i escriure en català en les comarques de Castelló, me van contratar a mi, van pensar en mi, vaig començar a treballar i quan jo entrava en directe en el programa del 3 en ratlla, no sé si te la recordarà Reis, que és un dels magazins que per a mi
dels més bonics i dels més interessants que s'han fet en Ràdio Televisió Valenciana. Quan jo havia d'entrar en directe, perquè no tenia tècnic, m'ho muntava tot jo, tenia que apretar un botonet, Josep ho sap perfectament, tenia que apretar un botonet per a donar senyal a València. Els meus companys de la tele que estaven escrivint les seues notícies per entrar en l'informatiu de les 2:30 del migdia s'havien de callar completament, havien de parar les màquines d'escriure, callar-se i ficar-se en silenci per a que jo poguera entrar en directe. I així va començar a funcionar la radiotelevisió valenciana a Castelló. A Alacant crec que ho van fer en millors condicions, però a Castelló es va fer així. Jo no sé si a Alacant es va fer igual o no. Mira, no ho sé. Te conte perquè casualment la delegació de l'Alacant la vaig obrir jo. Jo vaig aprovar les oposicions, ja estava en València, i van decidir, per a començar les emissions, que ja que era d'Alacant, que Alacant se n'anara un alacantí, i bueno, pues, tampoc me van donar opció a triar, em van enviar allà. La primera delegació d'Alacant s'obri en unes dependències que ens presta la Conselleria de Cultura, i les primeres cròniques les vaig escriure assegut a terra perquè no tenia ni cadira ni taula, escrivint en una Olivetti Lettera 36, que els més joves segurament ni les haureu vist en la vostra vida, i tenien que enviar les notícies en brut perquè no havia manera de muntar, i el off l'havia de gravar directament en la càmera del meu company Arjones, que era càmera d'allà, i bueno... I la cinta s'enviava o en taxi o en moto. Exacte. Venia un motorista a replegar la cinta. Un motorista i a tota pastilla. A replegar la cinta d'Alacant a València. N'hi ha 200 quilòmetres, com sabeu perfectament. El motorista arreplegava en un sobre la cinta, la duia a Burjassot. En la cinta havia un script de lo que en principi havien de fer. Els companys de Burjassot agarraven el off, en les imatges en brut que tenien muntaven la notícia com podien i això se metia per la nit, perquè clar, nosaltres no podíem intervindre mai en l'informatiu de migdia, sempre ja era el de la nit, perquè evidentment per molta pressa, jo estic d'espectadora, per molta pressa que es donara el motorista, evidentment no arribava per a l'informatiu de migdia. Clar. Això, a més, tenint en compte que només tenia un càmera, després van tindre dos, però l'únic redactor que havia anat a la cantera jo, això volia dir que feies més hores que un rellotge allí, i en unes condicions absolutament precàries, molt precàries. Però treballàvem amb moltes ganes. Això sí, no, però com m'has dit, que en Alacant pensaves que havien començat millor, no, en Alacant va començar exactament igual o pitjor que Castelló. El que volia remarcar és que, tot i les condicions en les que treballàvem, jo ens creiem el que estàvem fent i sabíem perfectament que estàvem treballant per a donar un servei públic, un servei el més plural possible a la ciutadania i sobretot arribar a la gent dels pobles, a la gent de les ciutats, a Benicarló, a Castelló, a Vinaròs. Arribàvem allà on fora, perquè és que una ràdio televisió autonòmica no té cap sentit i ara, avui en dia, en la llei ja aprovada de la ràdio televisió valenciana, jo no me l'he llegida, ho confesso que no m'he llegit la llei. Pense que no estan especificats el paper de les delegacions, pense que no està especificat. Al meu parer és una llei bastant ambigua, té moltes llacunes i hi ha moltes ambigüetats que estan encara per esclarir. Entre altres coses, el paper de les delegacions i la comarcalització de la radiotelevisió autonòmica. En aquella època hi havia una xarxa de comarcal prou bona, dins de lo que cap, prou bona. Nosaltres a Castelló teníem corresponsals a Vinaròs, teníem corresponsals als Ports, a la comarca dels Ports, teníem corresponsals a la comarca de la Plana Baixa, a la comarca de la Plana Alta, o sigui, a l'Alt Palància, a Sogorb, teníem corresponsals, teníem una xarxa de corresponsals molt bona. En aquests moments, què passarà? Què passaran les delegacions? Per a mi, és que no té cap sentit tal com diu la llei, si se vol fer una radiotelevisió pública, plural, de qualitat i que arribi als ciutadans, no té cap sentit que estiga només a València. València és la capital del País Valencià. Però és que si no se descentralitza la radiotelevisió autonòmica, és que estarem igual o pitjor que com estàvem, o pitjor, perquè
hem d'arribar als pobles. Si passa algo a Vinaròs, encara que és veritat que estem en el segle XXI, que volem fer una radiotelevisió valenciana adaptada a les noves tecnologies, però una cosa no lleva a una altra. Una cosa no lleva a una altra. Jo puc arribar en un super mega smartphone, però a una manifestació que se faça a Benicarló, però radiotelevisió valenciana ha d'estar allí. Ha d'estar allí físicament. Aquesta és la importància de la radiotelevisió valenciana, de que la gent, de que els valencians ens sentim reflectits en la nostra radiotelevisió valenciana i la fem nostra. Com crec que en un principi es va fer. Crec que va durar poc, malauradament, crec que va durar molt poc, malauradament. Després va passar el que va passar, tot és història, tot va anar cada vegada pitjor, però jo torno a repetir, ho dic, una radiotelevisió autonòmica sense delegacions, comarcalitzada i sobretot que aquestes delegacions tinguin un caràcter públic, ja que és una radiotelevisió pública autonòmica, que no se privatitzen, perquè correm el perill de que se privatitzen les delegacions. La privatització de les delegacions comportaria que l'espírit de la radiotelevisió pública es podria perdre, es podria difuminar en benefici dels interessos privats de les productores que les agarraren. Això és un perill que la gent que ha redactat la llei i que després ha d'aplicar-la, com el Consell Rector, el director general, etc., ho haurien de tindre en compte. Crec que ho haurien de tindre en compte. Jo crec que és... Ho ha dit tot, penso que si voleu després podem xerrar, podeu preguntar coses, podeu intervindre i donar la paraula als meus companys. Bé, la intenció nostra és no fer-ho molt llarg perquè m'imagino que teniu moltes preguntes perquè l'assumpte està en que cada xerrada que fem, com que ha hagut esdeveniments nous, hem d'adaptar-la un poc a l'últim que ha passat. L'últim que ha passat ja sabeu que és l'aprovació de la llei, el rebuig de tant el Partit Popular com Ciutadans a l'elecció del en principi president proposat per al Consell Rector, i m'imagino que d'això també teniu preguntes. Per tant, a mi m'agradaria parlar de moltes coses, però tampoc tenim temps per a tot. Aleshores, sabeu que el tancament de Ràdio Televisió Valenciana va comportar no només el comiat de 1.600 persones, que eren els que treballaven allí directament, sinó que va afectar de manera molt important a tot el que és la indústria audiovisual valenciana. Van ser 1.600 persones que van perdre la seva feina i d'alguna manera entre 3.000 i 4.000 més que la van perdre entre productores, actors de doblatge, gent que venia a equips, en fi, és a dir, molt guionistes, és a dir, que l'entramat que, per dir-ho d'alguna manera, vivia de Ràdio Televisió Valenciana era molt gran, és a dir, no es va fer mal només als treballadors, que és la part que, diguem-ne, sempre pot ser més cridanera, sinó que se va fer mal a un sector que ja estava molt tocat i que se va enfonsar absolutament. En part d'aquest sector, lògicament, és el doblatge, que és el sector que jo més conec, evidentment. En València, en la comunitat, havia aproximadament treballant 13-14 estudis, molts d'ells han tancat, molts d'ells se dediquen a lo que poden, els que han aguantat, i el que és doblatge que fem, normalment, coses que venen rebotades de Madrid, de Barcelona, i se fa tot en castellà, lògicament, queden com 3 o 4 estudis en aquests moments que estan treballant d'una forma més o menys continuada, però evidentment en material molt de segona fila i evidentment en castellà. Jo no tinc cap problema en treballar en castellà, faltaria més, però clar, és a dir, el que no sabem és en Televisió Valenciana o Ràdio Televisió Valenciana o la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació, que és com sembla que se va dir ara, com va assumir això que ells mateixos diuen en la llei que la llengua vehicular de la nova corporació serà el valencià. Bé, els polítics diuen que el nou Canal 9, per dir-ho d'alguna manera, perquè jo crec que la gent continuarà, encara que no es digui així, durant molts anys dient-li Canal 9 i Ràdio 9, no sabem molt bé com se pot fer 100% en valencià en uns pressupostos molt ajustats. Fer una televisió i una ràdio 100% en valencià vol dir que en el cas, sobretot de la televisió, que és on se passen pel·lícules, totes les pel·lícules han d'estar doblades.
Això vol dir que qualsevol programació que es pugui fer en Ràdio 9 ha d'estar feta en valencià, o bé, si se compra una cosa de fora, doblada o adaptada també en valencià. Clar, quin és el problema? Que a pesar del que han dit els polítics, la llei sempre té, com deia Teresa, aquest punt d'ambigüitat que dius, anem a veure, jo me refie de l'actual govern, que és un govern d'esquerres o suposadament d'esquerres, un govern progressista, i sé que aquesta llei la complireu. No? Però clar, quan agarres a punts de la llei tan estupendos, com quan s'arriba al tema de la llengua, i sempre hi ha aquest puntet que dius, això en mans d'un altre segurament no s'arribarà a complir, me l'he subratllat precisament per a no oblidar, i ara segurament com sol passar sempre no ho trobaré. Aquí, diu, entre les funcions de la nova corporació, promoure la cohesió territorial i la diversitat lingüística mitjançant la difusió en valencià, que serà la llengua vehicular dels mitjans públics que depenguen de la Generalitat Valenciana. Promoure el coneixement i l'ús de llengües estrangeres i de les altres llengües i modalitats lingüístiques de l'Estat. Hauria sigut més fàcil dir Ràdio 9, Canal 9 o la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació emetrà exclusivament en valencià. Fàcil, clar i, a més, inamovible, excepte que algú canvie la llei. Esta llei, per dir-ho clarament, en mans del PP, faran el que els dona la gana. I sembla mentida que els polítics actuals no deprenguen del passat. Hem tingut en aquella casa, bueno, en aquella casa i en la Generalitat, 20 anys de govern del Partit Popular i sabem que l'anterior llei, la primera, la de la llei de creació de Ràdio Televisió Valenciana, que en moltes coses és molt semblant a esta, se va pervertir sense eixir-se'n de la llei. És a dir, no és allò que dius, jo és que me vote la llei. No me vote la llei, simplement que jo interprete que això vol dir això. I com jo interprete, ho faig. Home, fes lleis que no se puguen interpretar. I de moment en això no ho han fet bé. Un altre problema que podem tindre és que el pressupost de la futura corporació sembla molt ajustat, fins i tot s'han donat percentatges. Més de, com a mínim, el 0,1, no me'n recordo exactament, i com a màxim el 0,5... 0,3-0,6 del pressupost total de la Generalitat. Bueno, pues si anem retallant per ací i per allà, home, produir pel·lícules fetes en València, en valencià, per actors valencians i en productores valencianes, costa diners, però també costa diners doblar pel·lícules estrangeres. I no és barat, no és barat, entre altres coses, perquè és una feina especialitzada, una feina que maneja molta gent, no només actors de doblatge, tècnics, traductors, ajustadors, el personal, diguem, administratiu d'un estudi, i a més, lògicament, el propietari de l'estudi ha de guanyar diners. Per tant, jo no sé quin futur ens espera de cara a complir eixa màxima que els polítics estan dient de que la pròxima televisió i la ràdio seran 100% en valencià. A mi m'agradaria pensar que és de veritat, però de moment tinc dubtes, sobretot quan veig l'ambiguitat en què s'ha redactat aquesta llei. No? Això per un costat. Per altre costat, sí que no sé si Reis parlarà un poc de la situació dels treballadors, com estem en aquests moments, pues si vas a parlar tu, jo només tinc, no. No, t'ho dic perquè, evidentment, al llarg dels últims mesos hem vist moltes informacions en premsa, en ràdio, on s'ha fet una... A mi m'agradaria pensar que no era aquesta la intenció, però al final, o sí, s'ha intentat criminalitzar un poc els treballadors de tots els problemes de Canal 9. I no és de veres. Els treballadors realment hem sigut els més perjudicats per aquell tancament i sempre s'ha intentat criminalitzar els treballadors dient, home, és que no fèieu res, és que no protestàveu de res, és que, com va dir la vicepresidenta en una entrevista fa molt poquet en el temps, és que no éreu prou belicosos. Vaig tindre una xicoteta discussió amb ella a través del Twitter i em va dir que no, que és que jo no ho havia entès, que ella quan dia que no eren belicosos es referia exclusivament en el tema del tractament de l'accident del metro de València. Bé, anem a veure, jo li vaig dir en primer lloc, en aquella casa no només se va fer l'accident del metro i evidentment no tota la casa va participar en aquell destarifo que va ser el tractament de l'accident del metro. És a dir, en això estem tots d'acord, és a dir, jo no vaig a defensar a companys que ho han fet molt malament, no? Però sí que és de veres que el problema per a nosaltres és clavar-nos a tots en el mateix sac
I a mi aquest puntet de no ser bel·licosos, la veritat és que me va arribar a l'ànima, no? Perquè, clar, és a dir, si tirem la vista enrere, això de ser bel·licós, què vol dir? Tots treballem, i treballem en una empresa determinada, que no és nostra, i al final, doncs, bueno, a voltes, tu eres bel·licós fins al punt que pugui ser. I ser bel·licós, jo no sé si és que la vicepresidenta pensava que és que arribat a un punt anàvem a pegar-li foc a aquella casa o algo paregut, no? Evidentment, no anàvem a pegar-li foc a res, perquè nosaltres, al llarg de tot aquest temps, si hem demostrat alguna cosa, és que no ens manifestem violentament davant d'això, davant de ningú, i això que el problema que tenim és important. Però, clar, quan Mònica Oltra parla de bel·licositat, jo me'n vaig recordar en seguida d'algo que li va passar a ella mateixa l'any 2010, i en les Corts. Segurament recordareu que Cotino se va alçar en una resposta a una pregunta de Mònica Oltra i li va dir: si jo fora son pare, m'avergonyaria de tindre una filla com vostè, però segurament vostè no sap qui és son pare. No ens enganyem. És a dir, en una forma més o menys fina i covard, que venint de Cotino és lo normal, li estava dient filla de puta. Així de clar. Mònica Oltra se li va tirar al coll? Li va mossegar la jugular? No. Mònica Oltra se'n va eixir de les Corts plorant. Això vol dir que la vicepresidenta no és bel·licosa en absolut. Segurament és una dona que sap encaixar, és una política valent, però en aquell moment jo també podria dir-li que no va demostrar la seva bel·licositat i segurament seria fals. Tan fals com el que ella va dir al temps, que nosaltres no hem sigut bel·licosos. En aquella casa, entre 1.600 persones, te trobes treballadors de moltes classes. Havia gent que donaven la cara i es la trencaven, o la trencaven a les nostres dones, perquè a nosaltres no ens la podien trencar perquè estaven en el comitè d'empresa, però si algú tenia la sort o la desgràcia de tindre algun familiar treballant a la casa, normalment el familiar pagava per tu. Havia gent que l'únic interès que tenia era mantenir la seva família, treballar allí i no tenia ganes de líos. Hi havia gent, decididament, que estaria més prop d'aquesta figura que tots coneixem com a comissaris polítics. Comissaris polítics, per cert, com la persona que acaba d'entrar en el Consell Rector. Amb el vot del PSPB, que la cosa té collons. Que la cosa té collons. Però, en fi, ja ho explicaran ells, per què voten una persona que fins i tot els primers que van contestar en un tuit van ser la gent afectada per l'accident del metro. En fi, això segurament després Reis podrà explicar una miqueta més. El que el vols dir és que a partir d'aquests moments tenim com a treballadors problemes en què es reconeguen els nostres drets, que nosaltres no estem disposats en cap moment a cedir aquests drets perquè els drets que no s'exercixen s'acaben perdent i que de la mà, en aquest cas, de la CGT, en una demanda que sabeu que està presentada en l'Audiència Nacional, intentarem revertir aquest ERE i veurem què passa a partir d'aquests moments. Com segur que tot això va demanar més, en fi, a provocar preguntes i tal, i no us volem enrotllar molt per a no acabar massa tard, li deixo la paraula a Reis, que segurament podrà comentar-vos d'estos i més coses. No, a veure, controla'm el temps perquè tinc incontinència verbal. Falten 25 minuts per a les 9. Val, no, que no me'n passi. Vull dir, perquè mira que a cada xerrada intento controlar-me amb el temps, però és que vaig escalfant, m'escalfe i ja perd el nord. No? En primer lloc, agrair moltíssim a l'Ajuntament de Benicarló. Estic per empadronar-me en Benicarló. No, és de veres, perquè porta molts mesos, anys, diria, dient que si necessita alguna cosa al país, independentment de les forces polítiques, de les sigles, són polítics valents. I de veres ara és políticament incorrecte, no? que els treballadors de Ràdio Televisió Valenciana, és curiós com quan al tancament tots els ajuntaments del país no donàvem l'abast per atendre les convocatòries de tots els ajuntaments del país i ara els ve molt coster amunt. Quan som, tal com ha dit el meu company Sergi, som, o com diu Josep Lluís Fitó, som Bambi. Vull dir, som gent molt beligerant, som gent molt persistent, però som gent que intentem no perdre les formes mai en la vida. I mira que amb nosaltres les ha perdudes tot Déu, fins i tot, i lamentablement, molt lamentablement, la senyora vicepresidenta Mònica Oltra. No?
Dit això, agrair-vos que ens deixeu vindre ací. Per a nosaltres, era, per a la gent de 1009, era important pujar a Castelló, perquè efectivament un dels problemes de la llei és que no en diu res de les delegacions. Un dels problemes de la llei, ja soc la tercera persona en dir-ho, és que no diu moltes coses. I això és un perill. Això és un perill perquè deixa les portes obertes a tantes coses. Hi haurà delegacions a Alacant i Castelló? Doncs dependrà de qui governe. Del governant de torn, del president de torn, del director general de torn. I mireu, ja tenim una edat, hem viscut el que hem viscut en aquella casa durant vora 25 anys i vos assegure, vos recorde que el primer director general d'allò més progressista que ha tingut era Amadeu Fabregat, val? Aquella persona que va prohibir, quants centenars de paraules eren? 500. Vora 500. Bé, uns quants centenars de paraules ens va prohibir. No podíem dir ventall, això que teniu a la mà no és ventall, que ho sàpies. És un palmito i està prohibit dir ventall. A mi me s'escapava el ventall, entrés i no res, i cada dia entrava i li dia al lingüista, m'acuse d'haver dit tres aleshores, dos dons, un ventall i de totes les paraules que me s'havien escapat en directe, sense voler, val? I en aquell moment jo ja anava fent-me amics. És a dir, tornem, reprenc. El problema de la llei, perquè algú pot pensar com són aquesta gent dels treballadors de Ràdio Televisió Valenciana, clar, com els han dit que no van a comptar amb ells, doncs ara ataquen la llei. No, anem a ser justos. La llei és molt bonica, la llei té articles que dius, ostres, m'emocioné, anem a tindre el país que venim somiant des de fa tant de temps. Però clar, és que la llei té molta poesia i molta declaració d'intencions boníssimes i això és plausible i ho aplaudim des del col·lectiu de treballadors. Però hi ha elements tan interpretables, tant, el de la llengua n'és un. Segur que si estiguera algun dels ponents de la llei diria no, dona, però sempre primant el valencià. No, amarra la llengua, amarra la llengua. Perquè quan tu parles de totes les llengües de l'Estat, mira, jo ara, posem per cas que això és quasi com fer política ficció o que ara entra un Pokémon així i passa, no, vull dir, saps? Absolutament virtual, poseu per cas que jo ara dirigisc la tele o dirigisc la ràdio. I jo vull fer-ho tot en valencià perquè sóc divina, perquè sóc superprogressista. Val? Però contracte al cosí d'un amic d'ací que viu en Càceres. I ell és de Càceres de tota la vida. És que és boníssim, és el millor en lo seu. Pam! Col·laborador en un programa. I a continuació de la promoció d'aquell, resulta que hi ha un periodista, no sé quantos, que pot fer-me la crònica de societat de los madriles. Pam, ja el tinc. Aquelles franges, així va començar, la ràdio va ser absolutament, sí o no, Teresa, 24 hores en valencià, des del primer dia fins a l'últim. Val? Què va fer el coplero? Anacleto, el detective secreto, val? Conegut com el coplero, perquè allò més bonic que n'hi havia per a posar en Ràdio Nou era la copla, que, com sabeu, és una música que així es consumeix molt i en fem molta, no? Aquell senyor, quan va arribar, va dir és que tenim un problema, esta ràdio té un problema, que és la llengua. Li vam dir, no, burro, això és el que ens distingeix i no és un problema, és l'avantatge. Cal tindre una direcció intel·ligent per a que entraga profit econòmic, empresarial, cultural, social, d'eixa distinció que només tenim nosaltres, que és la llengua. Val? Però ell estava convençut. Com va solventar el problema de la llengua aquell senyor? Fent el que vos acaba de dir. En tots els programes, magazín de matí, magazín de vespre, magazín de nit, allò de la moda de los magazines, val? Sempre hi havia col·laboradors de Madrid. En el moment entrava el col·laborador de Madrid, nos cambiamos al castellano para que todo el mundo entienda. Val? I així va ser com, va ser l'única etapa en la que la ràdio pública tenia franges horàries que estaven en castellà, però quan tu preguntaves, el programa era en valencià, ara, en el moment entrava el col·laborador, és com quan en el era el Tòmbola, quan, on estava Marinyas? Jo és que no he vist mai aquesta televisió, però vull dir, aquest tipus de televisió. Era el Tòmbola, no? Bé, però com vas a parlar en el Tòmbola en València? Si està Marinyas, o està Carmele, o està, jo què sé, la gentola aquella que venia a emportar-se-los a cabassos, no? I quan vam inaugurar el Telefem a Canal 9 amb gent com Ximo Rovira o Josep Ramon Lluc, un dels noms que sona ara que podria ser directiu de la nova televisió, i un dels experts que va anar a les Corts a explicar-los als diputats
de la comissió que anava a votar la llei i a aprovar-la i a preparar-la i demés, doncs un dels experts era Josep Ramon Lluch, el del Tòmbola, el del Marinyas, Carmele i tot allò. Val? Vinga a dir, direu, està anant sempre a les branques. No. És a dir, no volem ser maniqueus. La llei no és una llei per a abocar-la al FEM, perquè estaríem caent en l'error que nosaltres denunciem al Consell i a les Corts i al Pacte del Botànic, que és que, és a dir, és ni aigua, la creu és valencià als treballadors de RTVB. No, nosaltres no volem caure ahí. La llei té articles molt bonics, té una intencionalitat boníssima. Està molt bé que el Consell Rector, que s'aprova el dia 27, està molt bé que aquest Consell Rector estiga triat en un difícil engranatge i que tinga més capacitat per a fer i desfer del que tenia l'antic Consell d'Administració, que eren quatre floreros, i allí els consellers del PP anaven i signaven i pegaven la cabotà al que es dia Cotino o al que es dia Camps o Fabra o el president de Torn. Està molt bé que hi hagi un Consell Rector. Que hi hagi un Consell de la Ciutadania està molt bé. Que hi hagi un Consell, el Consell de l'Audiovisual està encara millor. Diràs, xica, i si està tan bé, quin problema tenim amb la llei? El Consell de l'Audiovisual serà l'òrgan que vigilarà i que vetllarà per l'audiovisual, no només Ràdio Televisió Valenciana. L'audiovisual. Tu tens una productora i fas un curtmetratge, doncs vigilarà que tu concorregues a les ajudes en igualtat de condicions que la resta, que no hi hagi favoritismes. I que aquella productora que s'ha endut X milions o centenars de milers d'euros per a fer un producte, que els invertisca com toca i que no hi hagi favoritismes, que es vetlli per la llengua, que es vetlli per a que les minories estiguen representades, etc, etc, etc. Sabeu què diu la llei? Que ara en poder farem el Consell de l'Audiovisual, que és l'òrgan que té capacitat sancionadora. Tots sabem que les lleis són precioses, però que tu has de desenvolupar-les. I si tu no poses un òrgan, si no hi ha cap organisme sancionador, eixa llei, què voleu que vos diga? Pot passar el que hem estat comentant, no? Pues que arribi parlant clar, que torni el Partit Popular, que malauradament pot ser que torni, perquè al pas que anem van guanyant diputats, vull dir, que torni el Partit Popular i que tornem a veure'ns en una situació com la que estàvem, no, pitjor. I ara explicaré per què pitjor. Perquè quan li ho dic això a algun dels diputats o alguna de les persones que han tingut a veure amb eixa comissió, que tant ha treballat, i amb els ponents de la llei, em miren així com dient, ah, que derrotista, la rei, sempre ho veu tot negre. Per què pitjor? Vos explique. Dins de l'articulat, se'n parla del tipus de programació, no? Del tipus de producte. No? A la televisió, als mitjans audiovisuals, entenem que hi ha dos tipus de producte, la producció pròpia i la producció aliena. I després hi ha fórmules mixtes, com per exemple la coproducció. Canal 9, una de les poquíssimes coses que va fer molt bé va ser quan va començar a coproduir amb directors de cine valencià i productores valencianes TV Movies. De sobte, semblava que l'audiovisual valencià, xica, teníem directors, teníem de tot, clar, perquè algú estava espentant-los, perquè la qualitat professional la tenim en el sector sobradament, no? Doncs bé, hi ha aquests tres tipus. A la nova ràdio i a la nova televisió es podrà privatitzar absolutament tot, tret dels informatius. I jo estic convençuda que si ara parlem amb els representants del Botànic, amb el Consell, amb la gent de les Corts, dels partits del Botànic, ens diran, no, dona, no, però nosaltres tenim la voluntat de que siga producció pròpia, de... Sí, però és que no m'importa la voluntat teua. És que tu no vas a fer una ràdio i una televisió per a 3 anys, no? Se suposa que la fem perquè no ens la tornen a tancar. Punt número... No, ara no necessitarien tancar-la, perquè ara ja poden treure-li suc. Poden privatitzar-ho tot, tret dels informatius. A nosaltres això ens preocupa, de debò. Perquè, mireu, era l'any 2002, si algú en la sala pot ser tinga més memòria que jo, el Tribunal Suprem, 2002, final de 2002, el Tribunal Suprem fallava en contra de l'intent de privatització de Zaplana i de Sanz. Val? Aquell decret, bueno, en aquell moment Glòria Marcos,
que estava en el Consell d'Administració va tindre algun rifirrafe que altre, finalment ho van poder paralitzar. Eixos treballadors poc beligerants, que mai ens hem mogut, doncs van parar l'intent de privatització d'aquell tàndem nefast que era Zaplana-Vicente Sanz. I amb vagues, si no, no, vagues, jo no sé si hi haurà un col·lectiu, mai en la vida hem fet una vaga, no, no, ens descomptaven el sou perquè érem aixina, però vagues, una plataforma ciutadana, el suport de moltíssima gent, jo recordo anar per la Fira del Llibre de València recollint signatures per a paralitzar aquella privatització. Per què la vàrem poder privatitzar? Perquè som Sansón i Dalila? Doncs no. Perquè tenim el millor comitè d'empresa, probablement, però independentment de que tenim el millor comitè d'empresa, aquell comitè d'empresa, les forces sindicals, les forces polítiques que es van adherir a aquella denúncia, a aquella demanda, tenien una llei a la qual agafar-se. Podien anar a dir-li, senyor jutge, miren el que van a fer, i l'articulat de la llei diu que és una radiotelevisió pública, i per tant el decret de Zaplana se'n va anar en orris. Si ara privatitzen l'absoluta totalitat, no estic parlant del botànic, no estic parlant del Consell actual, ni de les persones que actualment vagin a comandar-la, que els atorgui la voluntat de fer-ho bé. No, si ara posem que per cas que canvien les coses en 3 anys. Si ho privatitzen tot, quan el comitè d'empresa del moment vagi i li diga, senyor jutge, mire, és que estan, diran, mire, està complint l'article tal. Clar, si estigués així, algú dels ponents de la llei, algun dels redactors diria, no, però és que la llei ja diu que han de ser públic, el producte públic o privat ha de ser de qualitat en valencià, tindre en compte les minories, tindre en compte la paritat, tindre en compte els menors, tindre en compte... Això és molt fàcil. No sé en quin lloc diem. Hi havia un programa que estava considerat que estava fet en valencià perquè quan arrencava el presentador dia bona nit, ja està, se'n passava al castellà, però el programa era en valencià perquè havia dit bona nit i ja s'entenia, això computava com a hores de televisió en valencià. A la llum de la lluna, el far d'Alejandria. Deixem de recordar que ens posarem malalts. Bé, amb això què vol dir? Allò que des del nostre punt de vista és el pitjor de la llei, en una llei que té moltes coses positives, com són aquests òrgans de control que hem dit, és que deixa la possibilitat, una, de que la llengua no estiga tan ben tractada com volem i que, per tant, si el nostre eslògan en aquell 2002, quan tombarem allò, era per una RTVB pública en valencià i de qualitat, doncs ni pública ni en valencià, val? Perquè va poder ser privatitzada i tant fa que la privatitzen després demà com d'ací 10 anys, hauríem de mirar un projecte pensant a molt llarg termini, pensant en els nostres nets, vull dir, en la gent que encara ni té pensament de néixer al País Valencià, no és pública si es pot privatitzar, i en valencià, mentre tinguem una persona que tinga ganes de defensar la llengua comandant la ràdio i la televisió. Perquè a partir del moment que hi hagi algú que vulgui fer-li mal a la llengua, ho té també molt fàcil. I qui vulgui protestar davant dels tribunals, ho tindrà molt cru, molt magre. Perquè, com en l'article que acaba de llegir Sergi, ja posa que sí, que la llengua vehicular serà el valencià, atenent a les altres llengües europees i remarcant en les llengües de l'estat espanyol. Ara, se suposa que si no farem programes en euskera, quan parlem de les altres llengües de l'estat espanyol, estem referint-nos al castellà. Clar, a mi, jo quan vaig llegir aquest article, vaig pensar en Mariñas, en la Iola Berrocal, en tota aquella gentola que venia de Madrid, dius, ostres, estem obrint la porta. Estem obrint la porta que ni siga pública ni siga en valencià. I què passa amb la qualitat? Mireu, la qualitat, quan tu fas una televisió de 50 milions de pessetes no, veus tant recordar el que m'ha passat que me n'he tornat als anys 90. No, quan tu fas una televisió amb 50 milions d'euros i 300 treballadors, com diuen que volen tindre, tu no pots fer una televisió de qualitat, no sé si hi ha gent del gremi, és que no cal ser expert. No sé per què van cridar a tants experts. Clar, si a l'expert que crides és Roures, Mediapro, ahir ja poden canviar les coses. Roures va vindre a València a dir-nos que ell feia la Sexta en 50 persones. Diu, ole, i valent.
tu fas la Sexta en 50 persones. Ara en són aixina com 2.000. Allò de Radio Televisió Valenciana té més treballadors que la Sexta, Antena 3 i 4 i Telecinco i totes, no? Doncs no. En una xerrada, i vos ho recomano, que si entreu a la pàgina web de 1009 podreu veure la xerrada, el company de CGT, Manolo Camarasa, CGT és la secció sindical que té la demanda posada en l'audiència, explicava fil per randa quants treballadors té cadascuna d'elles i en tenen prou més de 1.600 que té Radio Televisió Valenciana. Però a banda d'això, no sé quina de les cadenes aquestes, el 30% de la seva plantilla eren becaris. Val? Quasi que res. Dius, perquè s'ensenyen? No. Perquè facin el treball d'un professional, perquè així, si pot ser, tu te'n vas al carrer o cobres la meitat o directament no cobres. No? Aleshores, quan no podem fer una radiotelevisió de qualitat amb 300 treballadors i 50 milions d'euros, a menys que Roures tinga raó. I que el que vulguem siga fer uns informatius molt cutres i la resta privatitzat. D'entrada, és molt fort que a l'endemà, no havien passat 24 hores de l'aprovació de la llei, Roures tornava a ser notícia, perquè la Generalitat està negociant amb Mediapro la retransmissió del trofeu taronja de futbol. Dius, xica, encara no saben i no s'han aclarit si són 250, 300, 310 o 24, però ja estan negociant això. Altra volta, jo, que és que dec de tindre un mal neurotransmissor que em fa fer relacionar les coses així de mala manera, vaig pensar en aquella notícia que va destapar Ignacio Blanco, recordeu, eixa relació perniciosa entre el Canal 9 i els equips de futbol. No em digueu per què, però jo ho vaig relacionar. Eixes coses que el passen de vegades. I dius, xica, no m'acaba d'agradar que la primera notícia de la nova corporació siga, siga que negociem amb Mediapro, siga que retransmetem, una empresa privada retransmet el trofeu taronja. I vull acabar un minut per a la comarcalització. Mireu, ho sent moltíssim, jo sí que me l'he llegida. No t'ho vaig dir, per si de cas el deprimies i dius, ai mare, no és de casa. Pot ser hi hagi delegacions. La llei parla de posar-se d'acord amb emissores locals públiques o privades. Alguna cara de dir comor? Sí, públiques i privades per tal de fer una xarxa. Ells ho diuen molt més bonic, no? De la xarxa del país per a vertebrar. Dius, no, mire, per a vertebrar hi ha cada privada que dius, per l'amor de Déu, no em vertebre, estic bé desvertebrada, val? Vos recorde, no sé, pues, si anem a vertebrar en Intereconomia, Mediterrani, TV i tot allò, quasi deixem com estic, que no necessite vertebrar-me més, no? Aleshores, tornem altra vegada. Fer una xarxa de delegacions i de corresponsalies no és cosa fàcil. Això, en la inicial, en el Canal 9 inicial, quan tot era bonic, veus les bones intencions, estava pensat que les ràdios públiques locals aportaren delegats. Però això és una altra cosa. Fer xarxa pública tant des de l'autonòmica com des de les comarcals i des de les locals. Això ara com ara és una quimera, un somni, vull dir, perquè pràcticament, amb el tema de les TDT es donaria pa molt, les locals i les comarcals estan en mans privades i de quina manera i en quines condicions treballen els periodistes, etc etc etc. Bueno, posa el punt final així, perquè hi ha tantes coses que, el que vos deia, no? Podria estar-me fins les 11 de la nit i si es posem a desmenuçar la llei, igual vos cauen, com dia la meva iaia, el cauran les boles dels ulls. Doncs igual vos cauen d'algun que altre sofoco en l'articulat. Si algú té una pregunta, per favor, si aneu a fer preguntes, si algú té un dubte o voleu que vos aclarim alguna cosa, agafeu el micròfon. Agafeu el micròfon per a que quede enregistrat. Algú té alguna pregunta per fer? Per cert, hi ha una notícia que és notícia d'ahir. És d'ahir, el Consell Rector, per la noció del temps. Per allò de les bones intencions. Haureu llegit que Podemos va cedir el seu lloc en el Consell Rector, que estarà format per 10 membres, va voler ser bona persona, xica, li cedisc al PP el membre que jo he de triar per al Consell de la Ciutadania. Podemos havia proposat a una dona
que valdria per a fer mil coses i que així la coneixeu bé. Rosa Serrano, l'editora. És una dona de les comarques del nord, valenta, editora de prestigi i de més. En allò que li cedeix el seu lloc al PP, per a ser més participatiu que ningú, i el Partit Popular proposa per al Consell Rector, representant a la ciutadania, ojo, que encara és més insultant, a Maite Fernández, la que era directora d'informatius de Canal 9 quan a l'accident del metro. Una tremenda manipuladora, una tremenda assetjadora i una comissària política del PP que va tindre la gosadia de dir en cors que ella era independiente. Veieu com les bones voluntats cal a més amarrar-les i tindre un poquiu de trellat, perquè allò bonic en principi és molt fàcil quan tens gent que està buscant-te l'esquena, és molt, molt fàcil desvirtuar-ho. Ell ha rebut més vots que el que serà o el que està plantejat per a ser president del Consell Rector, Josep López, un professional com el cop d'un pi. El PP l'ha vetat. És a dir, el Partit Socialista vota la censura a Maite Fernández, perquè clar, com era de buen ro, s'ha enrotllat per a que poseu vosaltres tal. Vale. Votem tots a Maite Fernández? Tots a favor. Inclòs Partit Socialista, Compromís, Podem. Compromís i Podem crec que al final se van abstindre. No, exacte, es van abstindre. Compromís i Podem, perdó. Amb els vots a favor del Partit Socialista. Val? Molt bé, ara votem a Josep López, que és el que serà proposat com a president del Consell Rector. El PP en contra, Ciudadanos en contra, amb la qual cosa, Josep López, si a la tercera votació no és votat per la majoria que correspon, només serà president del Consell Rector durant 6 mesos. I ha d'anar molt en compte. Les bones intencions no fan una radiotelevisió pública en valencià i de qualitat. Descaradament no. Alguna pregunta? Si volem preguntar alguna cosa, alceu el braç per a que es pugui acostar-vos el micro. Que meravella que ho tenen tot clar. Ho tenen tot clar. Bueno, doncs moltes agrair-vos, no? Moltíssimes gràcies, agrair-vos que ens hàgiu convidat. No sé si heu al·lucinat molt amb el que vos hem dit o no. Si fem aquestes xerrades i si estem tan agraïts és perquè hem detectat que hi ha molta gent que està mal informada, que és pitjor que no estar informada. Està mal informada de forma intencionada, ajudada des del Consell, des d'alguns dels despatxos del Consell, des d'alguns escons de les Corts i ajudada enormement pels companys de la premsa. Uns companys que s'han encarregat de calumniar-nos, val? De dir que som el pitjor, que mai ens hem queixat, que hem de començar de zero, etcètera, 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 i que ara, en funció del que està passant en els càrrecs que estan repartint, adopten una postura o en adopten una altra. És a dir, jo m'agradaria acabar demanant-vos que sempre vos pregunteu el per què de tot plegat. Allò va ser una funció de teatre molt bona. Que vos pregunteu el per què de tot. Per què em compten això? O sigui, no pot ser, ningú és monolíticament bo o dolent. No pot ser que siguem tots uns llepaculs, uns endollats, uns... Home, jo no coneixia ningú ni en València, no en Canal 9, ni en València, quan vaig vindre a treballar a Ràdio 9. I com jo, moltíssims companys, no? Pregunteu-vos per què, quin interès hi ha al darrere, per què s'ha volgut estigmatitzar el col·lectiu de treballadors, quin és l'interès? En una radiotelevisió que hagi de ser privada i privatitzada, sobrem. Val? Una, perquè tenim uns drets i també drets salarials dins d'aixòs drets laborals. I dos, perquè si tu et poses a triar a la gent amb més experiència, amb prova d'accés al lloc de treball, finalment el pobre Consell del Botànic hauria de quedar-se amb aquells que portem 25 anys plantant cara, amb aquells que li plantàvem cara a Fabregat quan prohibia paraules, que som els mateixos que hem assetjat el Partit Popular quan ha començat a maldar, que som els que hem portat el Partit Popular als tribunals a través del comitè d'empresa. Aleshores, no interessa. Interessa contractar-nos temporalment per a posar-la en marxa, com diu el senyor Mata l'altre dia,
perquè nosaltres sabem, estem qualificats per a posar-la en marxa i una volta estigui en marxa, eixirem i haurem de tornar a repetir les oposicions que farem en els anys 80-90. Val? Hi ha coses en tot este entramat de mitjans que ens acusen de no sé quantes coses i que intenten arraconar, fins i tot en el punt de dir molts de nosaltres vam accedir a un lloc de treball per oposició. No? Això de dir per oposició sembla que li molesta a alguns companys redactors. I clar, diuen, no, oposició, tu no eres funcionari. Dic, clar que no érem funcionaris, nosaltres érem i els que vinguen també seran laborals. Encara que treballes per a l'administració, sabeu que se pot ser funcionari o se pot ser laboral, o se pot ser estatutari, com són els metges i els infermers i tal. No? El fet de ser laboral, això no vol dir que jo no he aconseguit el meu lloc de treball mitjançant una oposició. Evidentment no he opositat per a ser funcionari, he opositat per a un lloc laboral en l'administració. Però la meva oposició, i si agarrem el diccionari està claríssim, tant el de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua com el de l'Acadèmia Espanyola, una oposició són proves d'accés a un lloc públic que no necessàriament han de ser funcionaris. I vos deia que n'hi ha coses que resulten fins i tot còmiques perquè normalment en premsa veureu que sempre diuen superaron proves d'accés. Normalment ho diuen així, mai diuen oposicions. Però, com no se sap mai les voltes que dona la vida, quan parlen de Josep López com a possible candidat a dirigir, a presidir el Consell Rector, en aquest moment ja apareixen titulars dient que Josep López, que va aconseguir plaça mitjançant una oposició a Canal 9, dius, ah, collons, ara ja sí que tenen plaça i fins i tot per oposició. Resulta còmic, perquè els mateixos periodistes que fa 4 dies deien que nosaltres nada d'oposició, res, que havien unes proves, suposa que per a fer-nos de menys o alguna cosa així, en el moment que dius, home, a veure si este necessita algú que li ajude i pensa en mi. Però si pensa en mi, vaig a dir que sí que té plaça per oposició, per lo que puga vindre. No? Sí. N'hi ha coses còmiques. El que no resulta gens còmic és que, tornant un poc a l'activitat dels nostres sindicats, jo crec que hem tingut la sort de comptar amb gent molt preparada i molt valenta en el nostre comitè d'empresa. Sabeu que un dels sindicats va presentar ja fa temps una demanda de nul·litat per l'últim del zero, demandes que han tingut informes importants de juristes molt importants, entre ells un d'ells que està firmat per Maria Emília Casas, que recordareu que va ser presidenta del Tribunal Constitucional, i m'imagine que algo de dret sap, en el que diuen que lo normal seria que eixe ERO fora nul. Això comportarà unes conseqüències importantíssims per a tots els valencians, i és que eixa broma, que al final hem tingut que acabar ahir perquè l'actual Consell no ha volgut de cap manera sentar-se a negociar en el nostre comitè d'empresa, en els sindicats en definitiva, per a intentar arribar a un acord, aquesta broma es pot costar entre 150 i 200 milions d'euros més dels que ja portem gastats en el tancament de Ràdio Televisió Valenciana. I dic que ens pot costar perquè, evidentment, això no ho pagarà el Consell de la seva butxaca, això ho pagarem entre tots. El curiós del cas és que quan les persones que se suposa que en aquests moments estan duent avant el ramal, diguem-ho així. Efectivament, posar-les en marxa, com el secretari, no? Secretari autonòmic de comunicació. No? Per què sempre se'ns en va el càrrec? Sí, no sé. És un excompany nostre. És un excompany, és Josep Maria Vidal. La MESAV, que és la mesa sectorial de l'audiovisual, es va reunir amb ell i els va comentar també, penseu que si això tira avant i guanyen, la broma ens pot costar un dineral. A mi em va sorprendre molt quan va dir, això ja ho pagarà Montoro. Que pague Montoro. Dic, com que ho pagarà Montoro? Anem a veure, ho pagarà Montoro segurament de moment, perquè el jutge dirà que això s'ha de pagar ja. Però Montoro, quan vinga i després diga, a veure, del fla que vos toca 700 milions, molt bé, menys 200, que ja vos he avançat per a pagar els treballadors de Ràdio Televisió Valenciana, doncs vos toquen 500 i gràcies. Com que ho va pagar Montoro? Però quina broma és això? És a dir, estem tontos o estem tontos? De veritat. En la línia de preguntar-se el per què... Perdó, sí,
passa el micròfon. Jo em pregunto per què ho han fet tan mal quan han tingut la possibilitat de fer-ho bé i per un cost prou inferior. Jo m'he apuntat quatre preguntetes així seguides, si les voleu contestar així breu, però que tampoc són molt d'aprofundir. La primera és quina esperança teniu en que la vostra veu arribés, ho fes-ho sentir i les propostes que esteu exposant aquí siguen recollides i posades, materialitzades d'alguna manera. La segona és... Si vols anem una per una, sí? Més, vale, més fàcil. Bueno, com vulgueu, ne tinc tres o quatre. Bueno, tu manes. Tira-li. Després, com ha estat la relació, que imagino que haurà tingut moments complicats en altres companys de professió, que, perquè hi ha relacions personals, evidentment hi ha un teixit orgànic que se fa en totes les professions i que això acaba afectant inclús les amistats, etcètera, etcètera. Com ha anat aquest tema? Després, com us heu readaptat a la vida laboral, perquè han sorgit plataformes com 1009, també conec gent que estava a Castelló o estava vinculada a Canal 9 que després s'ha tingut que buscar la vida per altres, d'altres maneres, un poc com us han anat a batros o si coneixeu gent que... I després, si és certa la llegenda urbana de que els que protestaven s'anaven a Guantánamo, que era el punt 2, i també... Ja, tu estàs molt ben informada. I com veu el futur aquí al territori? Com veu què? El futur al territori dels mitjans. Mare. A veure, com contestem? Pues els que protestaven era diferent. Uns se n'anaven a Guantánamo, altres ens enviaven esports. Havia diferents maneres de... Evidentment, en aquell moment, a ningú, a cap directiu, se li passava pel cap que te podrien acomiadar, perquè era impossible, no, la reforma laboral no estava encara aprovada, però el que sí que feien era arraconar-te, oblidar-te i, bueno, i deixar-te allí calfant la cadira i poc més, això és la veritat, no? Clar, això tenia un problema i és que, bueno, tu estaves allí, evidentment cobraves un sou perquè havies de mantenir la teva família i sabies que no estaves fent la teva feina. En alguns casos, si tenies alguna possibilitat de, bueno, de muntar alguna cosa o de treballar en un altre lloc, demanaves una excedència, normalment te la donaven perquè així no se te llevaven de damunt, sí. I bueno, sabies que tenies un temps per a tornar i te dedicaves a fer una altra cosa. Si hi ha gent que li donaven, però sempre se n'anaven al punt 2. En el cas de la tele anaven a punt 2 i ahí teniu els millors programes de Radio Televisió Valenciana. Carrascosa va arribar i va contra... Quan Vicente Sanz diu, quanta gent sou? 800. Jo em posaré 800 més. Quanta gent som ara? Algú sap... 800 per 2, no? Val. Quan comencen a fer el desdoblament de la plantilla, a duplicar la plantilla, a la gent jove que entra els ensenyen als... No? És la vella escola. No els heu de fer cas perquè vosaltres sou el nou periodisme. Què és el que està dient ara la Unió de Periodistes als joves periodistes? Nosaltres som la vella escola i eixa casa necessita una Lenou joves 2.0, dius 2.0 i 24.0. Què vas a dir-me? Si jo he sigut analògica i m'he hagut de digitalitzar, i com hem de fer el periodisme? El de menys és l'eina. El periodisme es fa amb el cervell, no? I tant fa amb un paper i un boli com amb una tablet o una càmera com la que tenim allà. Tot depèn, no? Però sempre tots estàvem castigats i la lletania, el modus operandi és el mateix que s'està utilitzant ara. Ens van demonitzar, a la plantilla original se'ns va estigmatitzar, demonitzar. Home, jo he estat en una persona que al cap d'un temps va dir, escolta'm, pues tampoc eres com m'havien dit que eres. I dius, com? Que com t'havien dit que jo era? Jo sempre he intentat ajudar a la gent jove, perquè jo recorde quan tenia 18 anys anava a menjar amb el món i només eixia, boom, el pegaves el rap, home, com tot el món en el seu treball, no? I sempre, si he pogut, he ajudat a la gent jove que hi ha hagut a la vora nostra, no? Aleshores, el modus operandi era el mateix, se'ns estigmatitzava. I en aquell moment, com no estava permès, perquè no hi havia ero de tancament i tot el que ha passat, doncs no podien tirar-nos. Sí que van tirar a la gent contractada. Van haver unes llistes negres, que per cert, les Corts no són la talaia ni del saber ni del bon fer, per bones intencions que hi hagi. I direu, altra volta, que mala persona és. Pues no.
les llistes negres que van existir perquè jo vaig veure com eixien les meves companyes, una d'elles, la dona d'aquest senyor, val? Pel fet de ser contractats abans de l'arribada del poder al poder del Partit Popular, això era el motiu per a què tenen ares al carrer. Val? En aquell moment, la plantilla, que no era beligerant, anàvem tots vestits de negre a treballar, si més no a la ràdio. Era aborronava entrar a la ràdio. Tot el món de negre. Bueno, en seguida sabies que era el llepacul de tort que deia «Ai, és que jo tinc pastel». I tu dius «Mona, pues comprat algo negre, què em dius que tot és pastel?». Val? La que volies caquejar-se és que era molt clar que bueno, s'arrimava al càrrec de torn. Val? Doncs aquelles llistes negres que es van carregar a grans professionals, i jo conec el cas de la ràdio, en la tele també van eixir molts, no van existir segons les Corts Valencianes. Allí van anar a denunciar i a donar explicacions la persona a la que li van encomanar les llistes negres, cap de programes de Ràdio Nou, Pasqual Martorell, que mai més va poder tornar a exercir el periodisme en València. Això és perquè, a veure si no anem a suïcidar-nos, que és que sembla que hem de ser herois tots, escoltant a Mònica Oltra, i quan un és heroi acaba fent paelles en Venezuela, com està Pasqual, val? Que mai més va poder tornar a exercir el periodisme en tot el país. Es diu prompte. Doncs les Corts van decidir que no havien hagut llistes negres. No havien... I ja està. Les Corts s'equivoquen també. Perquè vos feu una idea, val? A mi hi ha companys que m'han dit disculpa, no vaig amb tu a prendre cafè perquè m'han dit que això no em convé en absolut. Sí. A prendre cafè en el bar de la tele. És a dir, és que, de veritat, jo quan a voltes sent els partits polítics dient d'aquestes tontades, de que si hem sigut poc bel·licosos, de que si no hem protestat mai, de que hem sigut una plantilla molt dòcil, dius, mira, xico, jo no sé on estaves tu quan jo estava allí bregant, però, evidentment, o eres molt jove i, per tant, no pots saber-ho, o tu, com molta altra gent, miraves cap a un altre costat cada volta que el comitè de redacció aconseguia publicar, encara que fora un trosset així en El País o en El Levante, alguna cosa de l'últim informe sobre manipulació que s'havia fet al llarg de l'últim any. Mm. Els informes estan ahí, els podeu consultar en la pàgina de 1009. Són informes també. Que, bueno, si no teniu res que fer al llarg de tot l'estiu, sí, segurament els no els acabareu. No els acabareu. Per tant, és a dir, i això són de fa molt de temps, no és de fa 15 dies. Coneixeu alguna plantilla d'algun mitjà de comunicació que hagi fet una sola nota crítica, no demanant dimissions, com era el nostre cas, que demanàvem dimissions directament, però ja a l'inici, eh? Coneixeu el cas d'algun mitjà de comunicació que hagi fet una nota crítica amb la seva direcció o amb el seu equip directiu? Jo no en conec cap. Ni un. Ni un. Ràdio Televisió Espanyola, per exemple, que sí que... Sí, home, Ràdio Televisió Espanyola, una altra pública. I també és una altra casa que porta un llarg historial de càstigs. I per contestar-te ràpidament a les preguntes que tu has fet, que eren molt concretes, i perdona, esperança de que la veu arribi, per això estem fent xerrades. I farem xerrades en el poble més menut del País Valencià, allà on quatre ciutadans ens diguen no entenem què està passant, no entenem per què sou beligerants si vos l'estan obrint. I dius, no, ens estan obrint una radiotelevisió que no és per la que hem lluitat més de 25 anys. Perquè alguns de nosaltres portem més de 20 anys lluitant per aquesta televisió, defensant-la quan la teníem, dels borinots i dels moniatos que ens governaven, i exigint que de veres es facin bé les coses. Eixa és l'única esperança de que la veu arribi, perquè sabem que mai en la vida ningú es farà ressò del que opinem i del nostre discurs, del que diem, perquè va en contra del discurs imperant en la caverna mediàtica del Consell, que és des de zero molt millor. No, mire, des de zero molt millor no. Perquè si ara nosaltres recuperem el nostre lloc de treball, amb ell recuperarem els nostres drets per a nosaltres i per a qui vinga darrere. Això sembla que no li interessa a algú, que tornem a recuperar drets. Perquè quan tu recuperes els teus drets laborals, el dia que tu te'n vas, els drets romanen a l'empresa per al jove que 2.0 o 24.0 que arriba a treballar. M'entens? És molt més fàcil, això sí, per arribar a aquest model que no ens agrada gens, configurar una plantilla on el sou... Home,
imagine que estarà marcat per la llei de... Sí, vull dir, en principi diuen que... Serà equiparable al... Però vull dir, els drets que tenia la plantilla quan la van tancar no la tindrà la plantilla que arriba. Val? Això ho hauríem de tindre molt en compte. Perquè no només és el sou. Quan parlem de drets laborals, hi ha moltes altres coses tan importants o molt més que el sou. La relació amb els nostres companys de periodisme és a porta tancada i en petit comitè, hòstia, que putada el que està passant-vos. Públicament, tot el món s'apunta o al des de zero o al vaig a callar per si de cas em plou un càrrec. Val? Perquè, ojo, ara després del Consell Rector caldrà nomenar director general, direcció, director de ràdio, de tele, cap d'informatius, cap de programes, cap d'emissions, cap de plataforma... Tot... Eh? I tropa. No, no, però els càrrecs. Hi ha determinats no, companys que busquen càrrec. I tropa perquè el futur dels diaris sabem quin és. Sí. I la gent vol clavar el cap, és a dir, al llarg de tots llegiu els anys... Llegiu els tuits dels companys periodistes clar. Més beligerants contra els treballadors a part, des de fa dos dies i direu, ai, xica, canviat, eh? Ai, xica. I segons el dia i com es produeix la notícia i si el director, si el president serà Josep López o serà Ximo Ferrandis, que ha deixat el país, no sabem si l'ha deixat o l'han acomiadat, no ho sabem, perquè es rumorejava que anava a ser president i ja se ho havia preparat, però ara resulta que no, etcètera, etcètera, etcètera. És a dir, que trist. Quan descobreixes que aquell que t'ha pintat com el pitjor dels animalots que pot haver al país, en definitiva estava preparant-se la pataqueta, que és el que diem així, no? Aixes coses estan molt lletges, molt. Aleshores, les relacions... Mira, la setmana passada vaig parlar amb un company, li vaig dir, per favor, un company al qual he admirat molt, va ser becari a la ràdio, vaig estar en ell i tenia un elevadíssim concepte d'ell, li vaig dir, no torneu a tergiversar, contrasteu informació. Redeu, entre periodistes, que el costarà, si em coneixes, dir, Reis, això és de veres? Què ha passat així? Doncs bé, esta setmana publica un article on mentix, calumnia i esclava en un jardí judicial bestial a la companya Txelo Miralles. El periodista en qüestió és Sergi Tarín, un dels grans defensors i adalits del des de zero. Quan vaig parlar amb ell, li vaig dir, tio, contrasta, per què no contrasteu la informació? Ara toca arrear a la companya Txelo Miralles? Per què? Quins interessos hi ha al darrere? Això són els perquès que ens hem de preguntar. Dime. Jo tinc una pregunta en relació a les noves generacions de periodistes, el tema de la llengua. En el meu cas estic estudiant periodisme a Alacant i allí no tenim la possibilitat d'estudiar en València, és tot en castellà. Entonces, fantàstic. Com veieu el nou futur de les noves generacions? No? Perquè en ve d'anar cap avant, estem anant cap atràs, jo crec que... Mira, les noves generacions ho teniu magre, vull dir. És que m'agradaria dir-te una altra cosa, xata, perquè vull dir tan jove i tan... No? M'agradaria dir-li, pues el teu futur... Tot dependrà del que facin. Les lleis es poden modificar. Mira, cada volta sóc més anticonsens, eh? I jo sé que és políticament incorrecte el que estic dient, lo siento, vull dir, és que no puc més, si no ho dic rebente. Sóc anticonsens. Si he de consensuar amb Ciutadans i el PP... que la gran censora manipuladora de Canal 9 estiga en el Consell Rector, doncs no vull consens. És que no vull consens. És més, si hi ha determinada gentola que dius, ostres, si arribes a un consens amb ells, no sé per què, però mala barraca, no? Perquè aquesta gent ha fet coses molt lletges. Aquesta gent, i diràs, què té a veure el consens? Clar que té a veure. Aquesta llei està degradada per por. Per això començava agraint a l'Ajuntament de Benicarló que no tinga por a portar els treballadors a parlar. Aquesta llei està feta amb por. Amb por als titulars de premsa, val? Perquè ja li han arreat al Consell, ja li han arreat a les Corts amb el nomenament de Josep López, perquè ja n'hi havia tota una camarilla de col·legues que havien, ja tenien la seva composició de lloc feta en el Consell Rector. No? Aleshores, aquesta llei a mi em perjudica, i a Sergi, i a... però a qui perjudica de debò és a la gent que veniu espentant. Vos estan volent fer creure que perquè serà 2.0 i tindrà una plataforma aneu a treballar tots superbé. No, no.
Vull dir, tu tindries un futur si tingueres una ràdio o televisió amb un potent comitè d'empresa, amb uns drets laborals pels que tu no hagueres de lluitar perquè ja venen arrossegats des de fa 25 anys, quan el poses malalta, quan necessites anar a fer papers a un jutjat, quan mil coses, quan t'exigeixen que estigues de guàrdia 24 hores sobre 24, etc, etc. Tot això són drets laborals que s'han anat currant els diferents comitès d'empresa. Això desapareix. I damunt el fan creure que és que tu, com quan va arribar Carrascosa, igual. És que sou fantàstics, els joves. No feu cas dels grans, que és que estos estan superats perquè no són 2.0. No, jo sóc 30.0. Què dimonis estem dient? Qui és periodista de debò, qui és càmera de debò, sap que el de menys és l'eina que fas servir. En aquests moments, el panorama per a la gent jove. En una radiotelevisió valenciana de 300 treballadors i 50 milions d'euros, és com per a dedicar-se a fer APPs, no ho sé. De veres, és que m'agradaria dir-te una altra cosa. I curiosament, la nostra lluita, que sembla que siga la d'un clan menut, hauria de ser la lluita de qualsevol jove que aspira a ser periodista. M'entens? Perquè si a més d'eixa televisió tenim unes delegacions potents, o tens l'opció d'arrencar com a corresponsal en el teu poble, o és això el que va fent que la gent jove puga introduir-se en la professió amb un mínim de dignitat. Però no m'he de ser desprimisque, perquè la realitat a voltes no és tan bonica com ens agradaria. Què anem a fer? Teresa, volies dir algo? No. Si volies afegir algo a la xicona. Jo estic completament d'acord en el que tu estàs dient. De tota manera, jo el que vull deixar-te molt clar, i suposa que tu has triat estudiar periodisme perquè realment t'agrada, és que aquesta és una professió apassionant. Una professió que si t'agrada no saps mai quan tornar-te a casa a pesar de tot. I que, bueno, que si l'estimes, tires avant. És a dir, si no trobes treball en aquesta empresa, segurament trobaràs en una altra. I si no, t'acabaràs muntant un negoci. El que crec que ha volgut, ja ha dit Reis, és que independentment d'això, és a dir, eixa dicotomia entre els joves i els vells és mentira. Al final un periodista sempre és periodista. Fa igual que tinga que escriure, com vaig escriure la primera crònica, assegut en terra en una Olivetti Letra 36, que si l'escric en l'ordinador més modern del món o directament en el mòbil. Al final el que estàs fent és periodisme. I sincerament, i això ho sabem perfectament els periodistes o fins i tot la gent que estudia periodisme, és a dir, un senyor que va pel carrer en un mòbil, en tots els aspectes del món, ni és periodista, ni és càmera, ni és fotògraf, encara que alguns creuen que ho són i encara que alguns mitjans utilitzen aquestes autèntiques barbaritats que estem mirant ahir. Per què? Doncs perquè són gratis. I això te l'envia un fulano que resulta que ha fet dos fotos d'un avió que s'ha caigut, que igual són les úniques fotos que hi ha, que són molt reines, i evidentment s'han de posar. I el problema és que aquest xaval demà se creu que és fotògraf. No, aquest xaval el que passa és que ha estat en el lloc adequat en el moment oportú. Però ni serà fotògraf, ni serà càmera, ni serà periodista. Per molt 2.0, 3.0, el que sigui. És a dir, primer has de saber fer la teva professió i després ja t'adaptaràs al mitjà pel qual tinguis que treure aquesta informació, que això dins del que hi ha és el més senzill. Jo sempre, per exemple, fent el paral·lelisme, ho dic a la gent que comença a fer doblatge. La gent sempre se preocupa del tema d'encaixar la veu, de sincronitzar, i dic, ui, però si això és el més fàcil. Això és com muntar en bicicleta. Primer te pegues uns bacs que te mates, però al final resulta que arriba un moment que li lleves el ruedins, veritat, i ja t'agarres, i una volta que te prens a muntar i tal. Per a ser actor de doblatge és el mateix que per a ser actor de qualsevol altra cosa. Has de saber interpretar, i si no saps interpretar ja pots encaixar, ja pots fer el que siga, que el que tu dobles allí no se ho creurà ningú. Quan veus aquesta pel·lícula que dius, xica, no m'acaba d'agradar, que rara és aquesta persona. Efectivament, en el periodisme passa igual. Primer s'ha de ser periodista i després ja adaptaràs la teva forma de saber-ho al mitjà pel qual estigues treballant. Bueno, jo acabem, no sé si és hora d'acabar ja, veritat que sí, és que no, si no m'ensenyes el mòbil no sé ni en quina hora estem. 9:30, quasi 9:30. Les 9:26 són. Vale.
Doncs, si no hi ha cap intervenció més, jo volia, per allò de... Jo sóc molt vehement i podeu pensar que sóc molt exagerada, val? Quan hem parlat de la comarcalització i el que diu la llei, només llegir-vos l'article 28.3, que diu: la corporació i les societats que en depenguen propiciaran la celebració de convenis específics de col·laboració amb els prestadors dels serveis de ràdio i televisió locals, espera que canvia la, de la Comunitat Valenciana, públics i privats, que vulguen acollir-se per aprofitar sinergies, reduir costos i oferir més continguts, serveis i qualitat als usuaris de serveis audiovisuals de, a la Comunitat Valenciana. En definitiva, podem fer una xarxa, la corresponsalia és molt cara, la delegació és encara més cara, podem fer una xarxa de ràdios i teles cutres sense cap problema. Clar, que està redactat amb un poquiu més de poesia, parlem de serveis, qualitat, d'aprofitar sinergies. Aprofitar sinergies és veure si pot costar més zero que tu treballes per mi. Això és aprofitar sinergies, bàsicament. Això és el que diu la llei respecte de, respecte del que seran les delegacions d'Alacant, de Castelló, la representació de les comarques i dels pobles del país en eixa nova ràdio i eixa nova televisió. En definitiva, jo espero que vos hagi quedat clar per què som crítics, ho hem sigut sempre. Potser algú es pensava que es queixàvem del PP perquè no érem del PP, no ho som, jo no ho he sigut en la vida ni ho seré, a menys que caiga malalta. Aleshores, però és que algú podia pensar que ens queixàvem perquè érem sectaris. No, sempre hem tingut gent sectària davant, ara també la tenim. No sabien que ens queixàvem amb el govern de l'ERMA i Amadeu Fabregat, ens hem queixat amb tots els governs del PP, esperàvem penjar el jupetí, que diu el que veieu ahir, però ens ha tocat seguir protestant, malauradament, amb tot el dolor del nostre cor, amb el govern del Botànic, perquè no estan fent bé les coses. I de veres, si ara deixarem de lluitar, els més de 20 anys que portem lluitant perdrien tot el seu sentit. No pararem d'anar a explicar on calga i de lluitar per una radiotelevisió pública en valencià i de qualitat. Només espero que vos hagi quedat clar el per què, els motius. Moltes gràcies.